i calorosa amb temperatures que poden arribar fins als 40 graus. En Josep Maria, des de Sant Andreu del Colpatí, ens envia una foto d'un escolar amb biquini. I la Pilar, des de Carfolles, ens envia una foto dels Reis Mags menjant-se un calipo. Així que ja sabeu, aquest any toca el despatx a l'Escudella i el Llardoret. Poseu un cactus, bona nit i bon Nadal. Aquesta calor és insoportable. 25 de desembre, per favor. Esto es una locura. No, esto es del canvi climàtic. Mira, tot el rímel corregut. Es pot saber què fas? Pintar-li les ungles a la tiona. O sigui, ja ho havia fet jo. Sí, però la Rosa. Ella les vol negres. I tu com ho saps? M'ho ha dit. Ah, genial. O sigui que ara també parles amb trossos d'arbre. Confirmo la meva teoria. Estàs com una cabra. No m'afecta res del que em diguis, Barbie. Nena, que sóc la teva germana, Una mica de respecte. Que no ets la meva germana, ja t'ho he dit 1000 cops. Jo vinc de Mart. Doncs passa'm el contacte dels aliens, perquè amb aquesta calor poc durarem en aquest planeta. L'abuela no em deixa entrar a la cuina. Diu que no molestem, que els canelons encara s'hi falta. Però mireu que he robat. Tia, ja podries haver pillat les neules, que saps que a mi els polvorons no m'agraden. Ah, no, si són per mi, Ni se us acudeixi agafar-me. I com toqueu els de canela, us mato! Massa violència hi ha en aquesta casa, Massa violència. Buah, primes, quina calda, no? Obriu les finestres! Ja està tot obert. Madre mía, morirem asfixiades. Mira que li he dit vegades a l'abuela que posi l'aire condicionat, però sempre diu el mateix ni aire, que no n'ha ni contra la vida i pa'lante. Però ja tenia un ventilador, no? De petita jugàvem. On el deu tenir? A les golfes, segurament. És on ho guarda tot. Però tenim prohibit entrar-hi, nenis? A mi les normes no em van. Soc antisistema. Jo m'apunto també. Això és un cas de vida o mort. Nenis, no crec que sigui bona idea, Com ens pilli l'abuela, l'hem liat. Però què és això? Si sembla un museu. Sí, un museu de pongos. En sèrio, això està ple de pols. Em va fatal per les al·lèrgies. Podem marxar d'aquí, si us plau? Sí, pillem el ventilador i pirem, que aquest lloc fot un mal rotllo que flipes. El ventilador, ja està, ja l'he trobat. Va. Ui, espereu. Què és això? Diumenge, el joc per jugar els divendres. Sembla un videojoc, no? Sí, però prehistòric. No sabia que l'abuela era gamer. Anem a provar-ho a la Play. Però què dius, tia? Si això és molt antic. Es necessita... Allò. Bingo. Anem a veure. Benvingudes a Diumenge, el joc per jugar els divendres. Tot aquell qui s'hi atreveix s'hi queda per sempre i no envelleix. Quan pitzes play, el món s'atura i comença l'aventura. Si tens por, més val que diguis que no. Així doncs, quina és la vostra decisió? Play!
Però... què és això? Una cosa, ens acabem de teletransportar? Uala, com mola! Jo ja sabia que tenia poders extraterrestres, però això de teletransportar-me és otro nivell. Però, un moment, som dins el joc? Això sembla. Nenis, hem de tornar. L'abuela ens estarà buscant i com no ens trobi és capaç de mobilitzar tots els cossos policials del país. A veure, calma, ja que som aquí, explorem una mica, no? Però tu has vist com vas vestida? I tu? Porto top! Mare meva, que porto top! Que ha fet el disseny de vestuari, que vull posar una reclamació. Bueno, no et queixis, que jo estic tota plena de brilli-brilli. Quin fàstic! Nena, que porto xandall. Ai, quin desastre. Jo no puc estar en contacte amb aquesta fibra barata. Hola, les jugadores. Quin susto. Benvingudes al màgic món de Diumenge, el joc per jugar els divendres. El meu nom és Toni Ravioli Toni Ravioli? És una broma? i seré el vostre guia durant aquesta aventura. El vostre objectiu és superar totes les proves que se us plantegin. Però compte, aquest món res és el que sembla i els enemics s'amaguen sota les pedres. Preparades per començar, pitgeu play per iniciar. Pitgeu pause per aturar el joc. I com se suposa que no apreta play si no tenim comandament, Llest? Nenis, això és una senyal per marxar d'aquí. Un moment, ja està. I com vols pulsar pausa si ni tan sols... I com vols sortir del joc si ni tan sols podem pulsar pausa? Aquí t'ha pillat, Senyor Tortellini. Macarroni, es deia macarroni. Que no, que et deia Ravioli. Això és senyor Ravioli. Benvingudes al màgic món de Diumenge, el joc per jugar els divendres. El meu nom és Toni Ravioli i seré el vostre guia. Molt interessant tot això, però a fora és Nadal, saps? I la nostra abuela ens està totes buscant. les proves que se us plantegen. Compte, aquest món res és el Que sí, sembla. que ja Els ens has enemics dit abans s'amaguen que no ens sota les interessa. pedres. Es pot baixar el volum d'això o com va? Espereu. Crec que és un NPC. Un què? Ah, clar, un NPC. És que clar, com no ho hem pensat abans, un noi poc calvo, mira'l. No, un NPC, un non-playable character, un personatge no jugador. I per això repeteix tota l'estona el mateix. Està mort per dins. Vale, i què fem? Donem-me la mà. Perdona? Va, donem-me les mans. No estem al cau, Va! A la 3 saltem, d'acord? 1, 2, 3, play! Què és aquest soroll? Que és l'alarma. Quina alarma? La del joc. La que indica que hi ha 9 jugadors. Aquella alarma, doncs, potser sí, feia temps que no sonava, no? Sí, jo no sé com s'apaga. Ni jo. Ferrero, Roger, es pot saber què esteu fent? Què diu? Què és aquest soroll infernal? Creiem que és l'alarma. L'alarma? Voleu dir que hi ha 9 jugadors? Això sembla, senyor. Però com pot ser si aquest joc està descatalogat des de fa anys? És pràcticament impossible. Ferrero, Roger, investigueu qui ha entrat. Hem d'evitar que es passin el joc abans no sigui massa tard. Això és... Perquè exactament què passaria si se'l passessin? Sí, això, què passaria? Què passaria? Què passaria? Doncs que desapareixeríem tots. Com? Diumenge va ser creat fa molt de temps. I què passa amb les coses velles? Doncs que es tornen invisibles i la gent deixa de tenir-les en compte. La tecnologia ha avançat, el món ha avançat i nosaltres ens hem quedat enrere. Ja ningú vol invertir una segona part del joc. I això vol dir que si algú aconsegueix passar-se totes les proves de diumenge,
Nosaltres desapareixeríem per sempre. Per sempre? Per sempre? Jo no vull desaparèixer. Ni jo. Som massa joves. I massa guapos. I massa intel·ligents. I massa simpàtics. I massa generosos. Bueno, però, si no voleu desaparèixer, feu el que us he encarregat. Hem d'evitar que es passin el joc abans no sigui massa tard. A sus órdenes. Ai, si és cap allà. Al menú principal hi trobareu la part d'un mapa. Heu de treballar en equip per orientar-vos bé. Ulls oberts i orelles ben actives. Bona sort! Si ho arribo a saber, m'emporto un repel·lent de mosquits. En sèrio, l'abuela ens mata, si no ens maten abans aquestes vaques. Noies, aquí hi ha algú. Tu tranquil·la, només és una bola de l'oest. Ho hem estudiat a natural, no tant així per deixar, no sé, el mestre no... Perdoneu, és difícil amagar-me amb tant de múscul. Però qui és aquesta? Un altre NPC? A mi no m'insultis, que sóc una jugadora, com vosaltres. Ets una roca? No, la piedra, la piedra. Una de les persones més fortes del planeta. Una miqueta de cultura general, Ah, però que ets un altre personatge. No sóc cap personatge, sóc una jugadora, com vosaltres. Uau, com mola! Podem jugar simultàniament amb altres persones. Que no, jo era com vosaltres. Vaig començar el joc per divertir-me, per desestressar-me. 7 hores de gym diàries poden ser mentalment esgotadores, sabeu? Bueno, no sabeu. I doncs em vaig quedar atrapada en aquesta pantalla i mai més m'he pogut sortir. Com? Però fa quan que estàs aquí? Anys, molts anys. Tants anys que s'he perdut el compte. I què hi fas aquí sola? No t'avorreixes? Que si m'avorreixo! No sabeu com m'alegra per fi poder parlar amb persones humanes, com vosaltres. A vegades vaig a visitar alguns personatges, però és que és difícil mantenir una conversació fluida amb algú com en Toni Ravioli. Benvingudes al màgic món de Gimenda, el joc per jugar als divendres. El meu nom és Toni Ravioli. Per què t'has Sort que té un botó per resetejar. Uf, menys mal. Jo no vaig entrar sola, sabeu? Vaig entrar amb el meu amic, en John Ping Pong. I va aconseguir passar-se la pantalla i ja no sé res més d'ell. John Ping Pong? Aquí tothom té noms raros o què? Era un gran professional del ping-pong. Tenis taula! Això, tenis taula. Com deia ell. Però a veure, tan difícil és aquesta prova que s'ha de passar? No és que sigui difícil, és que no em queden vides per arriscar-me. Vides? Sí, vides. Encara no s'ha explicat, Toni Ravioli. Al començar el joc, cada jugadora té un total de 3 vides. Si no esteu atentes als perills de diumenge, aquestes poden anar disminuint. Al vostre braç esquerre hi trobareu el comptador amb les vides restants. Bona sort! Perdona? Uala, com mola! Què? Un tatu, tio, és que el faltava. La meva mare em mata! Ai, Déu meu, no m'ho puc creure! Però vist així, no em queda tan malament, no? Ah! Però què passa? M'ha picat alguna cosa. No! Una cosa no! Què és aquest soroll? Has perdut una vida. Què? Però si encara no he fet res! Ja us ho he dit, aquest és un llac ple de parades. Va, hem de passar la prova ràpid abans de perdre més vides. Una cosa, us fa res si la faig amb vosaltres? Entre totes serà més fàcil superar-la. Què s'ha de fer? Veieu aquesta fauna tan encantadora? Doncs heu d'aconseguir que facin soroll de vaca estrenyida. Però no pot ser un soroll de vaca estrenyida qualsevol. Ha de ser un soroll de vaca estrenyida que sigui capaç de crear un tsunami a aquest desert. Va, ja l'heu sentit. Que no tinc ganes de perdre més vides. Tots a fer soroll de vaca estrenyida. Va, 1, 2, 3!
Hombre, més fort. Vaya aquí. birria. Una mica més. I això és estranyit. Us falta, Us falta. Vinga, que podeu fer-ho millor. Em sembla que he vist una que ho ha fet millor, Qui? Tenim el nostre guanyador. Ferrero, Rocher, ¿qué dices tú aquí? Investigar. I tu? També. Has descobert alguna cosa? No. I tu? Tampoc. Va, ens hem de concentrar. Les hem de trobar abans no sigui massa tard. Qui visita el meu territori? Ah, Pepa de que trepa, hola. Què feu per aquí? Estem buscant unes jugadores. Que les has vist? Jugadores? Fa temps que no en veig cap. Doncs si les trobes, ens ho has de fer saber, d'acord? I per què ho hauria de fer? Perquè són els Reis del Pare Noel. Doncs perquè aquí ens hi juguem l'existència. L'existència? Però de què m'esteu parlant? No en podem dir res més. Anem. Ah, si és capa, ja. Sí, és que... Estic viva! Noies, on sou? Què passa avui? Que tothom decideix visitar-me? Oh no, tu ets Pepa la que trepa. Ens coneixem? Sí, ens vam conèixer quan visitaves un altre nivell del joc. La pedra... Sí, ja et recordo. Anaves amb aquell, com es deia, no sé què, pàdel? El joc ping-pong, què l'has vist? Has estat per aquí? Ui, frena. Aquest univers anem a un altre ritme. Les preguntes una a una. Sí, va passar per aquí fa molt de temps. Has estat per aquí? Va aconseguir passar el joc, ho saps? Què t'he dit de les preguntes? No en sé res més, d'acord? Ets aquí, menys mal que teníem el mapa. Ui, i està acompanyada. Jugadores. Però què li passa a aquesta? Perdoneu, fa temps que pensava que no en veuria cap més. Benvingudes a la segona pantalla, la selva dels somnis. Sentiu-vos com a casa. Una pregunta, tu com et dius? Em dic Pepa la que trepa. Una altra pregunta. Per què la que trepa? M'agrada l'escalada. Clar, té lògica. Ai, no me'n recordava. És l'hora de la nit. Pot ser dolça o ben amarga. Pot ser intensa o avorrida. Pot ser fosca o colorida. Mentre hi penses, ella passa. Què és? Ai, és com una endivinalla, sí, no? Vinga, ens ho Va, hem de vinga, pensar bé. sí. Va. Qui comença? Va, jo. Vale, pues tu. Va, Ai, calla. No tenim tot el temps. Vale, ja ho tinc. Espera. Sí. L'abuela? La resposta és incorrecta. Però què dius, tia? L'abuela. Què fas, tio? Pensa una mica. Va, hem de pensar. Va, que estem Llumi, desfent a ja. veure, penso. Va. Dolça, amarga... Ah, dolça o amarga? Una taronja. La resposta és incorrecta. Una taronja, però tia, pensa. Com hi ha una taronja? Que pot ser dolça o amarga, no? Mare meva. Següent. Uf, jo què sé. Pensa-t'ho bé. Una peli? La resposta és incorrecta. Però era bona.
La resposta correcta era la vida, com la que acabeu de perdre vosaltres tres. Però això ho pot fer? Com? Això no és just. Noies, només me'n queda una. Germana, estem igual. Fa por, oi? No m'abandonis. El joc continua i diumenge no s'atura. Prepareu-vos per la següent prova, que segur que no us agrada. Jo ja m'estic ratllant, noies. Tornem a casa amb l'abuela? Sí, anda, ara acabem el joc. Però què veuen els meus ulls? Aquestes nenes no poden seguir avançant, serà el nostre final. Ai senyor, és que si no ho faig jo, qui ho farà? Què mireu? M'esteu jutjant? Escolteu, que no és gens fàcil ser el dolent de la pel·lícula. Bé, en aquest cas del videojoc. Escolteu, que no sóc un malvat i prou, Tinc sentiments, ho sabeu? Si en realitat sóc un tros de pa, però quan se'm posa en perill, bé, no mi, sinó tots, he de fer el que sigui per sobreviure. No em mireu amb aquestes cares, que vosaltres faríeu el mateix. Digueu, es pot ser bo sense esquerdes? Es pot ser dolent al 100% o som tots una barreja de bondat i maldat? Ah, no teniu resposta, Ho veieu? Silenci, ve algú. Ferrero, Rocher, m'heu espantat. Heu trobat a les intruses? No, senyor, no les trobem per enlloc. Són ràpides com la llum. Però què m'esteu dient? Si no és tan difícil. De fet, les estic veient ara mateix. Ah, ostres, ara que ho dius... Sí que són elles, sí. Em sembla a mi que no us renovaré el contracte. Apa, no, sisplau, jefa, que m'estava a punt d'hipotecar per comprar-me un piset a la pantalla 3. Res, una cosa modesta, 30 metres quadrats i no té lavabo, però és que tal com està tot... No, jo també necessito el contracte, perquè tinc que pagar un Ferrari, no tinc carnet de conduir, però és que, com que em dic Ferrero, tinc un Ferrari. Ho pilleu? Bueno, prou, porteu-me aquestes nenes. Aquí? Esclar, aquí. Jo estic gran per aquesta feina. Tu pensa en la jubilació, així passa més ràpid. Sí. Uau, però aquesta és com diferent, no? Toni, ravioli, on sou? Carregant contingut, localització no identificada. Ui, això no fa gaire bona pinta, Some tags, only got $20 in my pocket. Què? Us ha agradat? És que ens ho hem currat, És que volíem fer una entrada triomfal. Ferrero, Roser, deixeu-me parlar a mi. Perdó, jefe. Però tu... Ah, perdó, havies... Ah, que tots aquells data que tenim... Ara, molt millor. Us penseu que era fàcil passar-se totes les proves de diumenge? Doncs, error. Haureu de passar la última prova. No necessito econois. Jefa, és que podeu un moment al lavabo. Ves. Preparades? Voleu saber el que heu de fer? Jo us ho explicaré. Prova 3. Primera que estableixes perdrà una vida. Deixeu que us presenti a la pitjor tortura que mai ningú ha sobreviscut.
el fill de Satanàs, el dimoni en persona. Endavant, flautitos de l'infern. No, em queden vides. Un moment, jo et dono la meva. Com? Però si només et queda una. Ho sé, però ja l'aprofitarà més que jo. Jo ja no sabria què fer al món real. La piedra, n'estàs segura? Sí, te'n rebé el fill. Puc posar la sella. Ara sí, un moment èpic. Uau, la piedra, com t'ho podem agrair? Ja està. Mantingueu viu el meu record. Que la gent sàpiga que la piedra ha estat una mina i que tenia els músculs. Es pot saber què esteu fent? Em sacrifico per salvar-la. Això no es pot fer. On ho posa? A les normes del joc, oi? Això només ho pot saber el gran mestre. Toni Ravioli, això és possible? Segons les instruccions del joc, res impedeix transmetre una vida d'un jugador a un altre. Vamos! Però què dius? No és possible. No és possible. Noies, noies! Però què ha passat? Som a casa, som a casa. Però... Un moment. Tot això està molt estrany, no creieu? No, semblava molt real. Bueno, potser han sigut els polvorons abans, que estaven caducats i ens han provocat una al·lucinació. Però si nosaltres no n'hem menjat. Oh, és veritat. Bueno, lo important es que estem vivitas y coleando. Niñas, para la mesa ya están los canelones. La abuela... Però tot això està molt raro, però suficients aventures per avui. Només em ve de gust descansar. Aquell regal no estava abans, no? No. No hi havia cap regal. L'obrim? Va. Diumenge 2, la venjança del Pare Noel. No el toqueu, noies, no el toqueu! Vale, aviam, mantenim la calma. Que ningú digui en veu alta P-L-A-Y i ja està tot solucionat. Vale, sí. Niñas, play, para la mesa ya están los canelones. No!
Essa